Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. Sovint pensem en la identitat humana com si fos, no sé, el plànol d'una casa. Sí, una base inamovible. Exacte. Mirem els fonaments biològics, els cromosomes, l'anatomia, i assumim que tota l'estructura ja està decidida des del primer dia. Vull dir, des del moment de la concepció. És una idea reconfortant, al cap i a la fi. Ens dona seguretat. I tant que sí. Proporciona un plànol clar i immutable sobre el qual construir una vida. Però, clar, de sobte t'endinces en la història, la sociologia o la filosofia i t'adones que aquest plànol tan natural té trampa. Molta trampa. Descobreixes que algú altre ha estat dibuixant paredes falses, passadissos secs i portes tancades amb clau en aquesta estructura durant mil·lennis. I quan algú assenyala aquestes parets falses, la reacció sol ser visceral? Totalment. I per això, l'any 1949, el Vaticà va afanyar-se a incloure un llibre a l'índex de llibres prohibits, precisament per ensenyar al món l'existència d'aquestes parets. L'obra era El segon sexe, de Simone de Beauvoir. Una reacció que demostra el poder subversiu brutal d'aquest text. Vull dir, no va ser només el Vaticà. Gran part de la intel·lectualitat d'aquella època va rebre l'obra amb hostilitat o directament amb incomprensió. Déu-n'hi-do. Sí. Malgrat això, avui dia segueix sent l'eix central sobre el qual pivota pràcticament tota la teoria feminista posterior. Tothom qui ha escrit sobre gènere o sociologia des d'aleshores ha hagut de dialogar amb aquesta obra. Ja sigui per fer-la servir de fonament o per intentar refutar-la, clar. Exactament. Doncs aprofundim-hi avui. L'objectiu d'aquesta immersió no és fer un simple resum enciclopèdic del llibre per a qui ens escolta, sinó desgranar la mecànica de la seva tesi. Anar a l'arrel. Això mateix. Volem entendre els engranatges de per què Beauvoir afirma, de manera tan trencadora, que la condició de la dona no és un destí biològic inevitable, sinó una construcció cultural increïblement profunda. És un canvi de paradigma absolut. Ho és, però, a veure, si volem entendre com la societat construïx la identitat de les dones, primer hem de fer un pas enrere avui. Com entenia Beauvoir l'ésser humà a nivell filosòfic? Perquè, clar, estem parlant del París de la postguerra. El bressol de l'existencialisme. Aquest és el punt de partida essencial. Beauvoir no va escriure un manifest polític en el sentit tradicional. Ella va escriure una anàlisi profundament existencialista. D'acord. I a servir un exemple molt curiós. L'exemple d'un alpinista asmàtic. D'acord. A veure on ens porta això. Sartre argumentava que l'asmàtic és completament lliure de voler escalar una muntanya. Evidentment, té una limitació física, però la decisió de rendir-se o de patir intentant-ho és exclusivament seva. Ja. La llibertat d'elecció, segons ell, romana intacta independentment del cos. Bueno, això sona molt èpic en teoria, la veritat. Però a la pràctica sembla gairebé cruel, no creus? Per què ho dius? Vull dir, estàs ignorant completament el context. No pots dir-li a algú que pateix una opressió sistèmica extrema que és absolutament lliure només perquè pot decidir, no sé, com sentir-se al respecte. Exacte. I aquesta va ser precisament la crítica interna que Beauvoir va aportar a l'existencialisme. Ella va introduir una noció que ho va canviar tot, el concepte de situació. Llibertat situada. Això mateix. Beauvoir sosté que la llibertat humana no flota en el buit. Pot ser coartada, reduïda i asfixiada des de l'exterior. Planteja un contrast demolidor, No pots comparar les opcions vitals d'una ciutadana que viu en una democràcia moderna Amb les d'algú que no té drets? Exacte. Amb les d'una esclava tancada en un harem fa 3 segles, per exemple. Les possibilitats d'exercir qualsevol mena de llibertat per a aquesta esclava estan dràsticament disminuïdes per les estructures del seu entorn. Està atrapada. Clar. L'individu està, per definició, situat, i, per tant, la seva capacitat d'acció està en gran part construïda i delimitada socialment. Em ve al cap una analogia. És com jugar un videojoc on el dissenyador assegura que tots els personatges tenen els mateixos controls. Bona comparació. Clar, això seria la visió de Sartre, no? Que tothom té el mateix comandament.
Però la llibertat situada de Beauvoir reconeix que alguns jugadors comencen la partida en el nivell de màxima dificultat, amb la meitat de la pantalla tapada, el personatge afablit i les mans lligades a l'esquena, per les regles del propi servidor. Absolutament. L'estructura del joc ja ha decidit quines portes pots obrir abans que agafis el comandament. És una analogia molt gràfica i capta perfectament el concepte. I dins d'aquest joc de l'existència, la filosofia de Beauvoir estableix dos pols ètics completament oposats. Quins són? D'una banda tenim la transcendència. Aquest concepte, no té res a veure amb la religió. Significa actuar, crear, projectar-se cap al futur. Transformar el món. Exacte. Deixar-li una empremta pròpia. És de l'exercici actiu de la llibertat. I a l'altre extrem hi ha la immanència. Que seria el contrari. Sí, és l'estancament, la repetició infinita, el manteniment de la vida biològica sense cap propòsit superior. I, en última instància, ser tractat com un objecte passiu. I aquí és on aquesta filosofia es converteix en una qüestió moral, oi? Sense cap mena de dubte. L'existencialisme anomena mala fe a l'acte de caure en la immanència per a l'acció pròpia. Vull dir, quan t'enganyes a tu mateix. Exacte. Decideixes ser un objecte passiu perquè és molt més fàcil i còmode que afrontar la terrible angoixa de ser lliure i responsable de les teves decisions, clar. Si ho tries tu, és una falta moral. Però, i aquesta és la clau de volta del segon sexe, si aquesta immanència se t'imposa des de fora, a través de lleis, costums o violència... Llavors ja no és mala fe. Clar, ja no és. Llavors és opressió pura i dura. El gran diagnòstic de Beauvoir és que, al llarg de tota la història humana, a les dones se'ls ha imposat la immanència de manera sistemàtica. Buf, se'ls ha negat el dret a la transcendència directament. Així és? Però clar, jo em pregunto una cosa. Una opressió d'aquesta magnitud no es manté durant mil·lennis només per inèrcia, saps? Si les dones han estat relegades a aquesta immanència, com s'ha justificat filosòficament i psicològicament aquesta opressió a nivell global? Aquí és on entra la creació de la categoria de l'altre. Ah, sí? Això ho comenten les fonts. M'explico. A veure, si ho entens bé. L'home s'ha erigit a si mateix com el mateix, oi? El subjecte absolut, l'estàndard universal i neutre de la humanitat. Exacte. I en fer-ho automàticament ha relegat la dona a la posició de l'altre. O sigui, allò que és desviat de la norma, el negatiu, l'inessencial. Sí, i aquesta dialèctica de l'un i l'altre és una constant en el pensament humà, de fet. Sí. Clar, cap col·lectiu arriba a definir-se a si mateix com a un sense assenyalar un grup diferent per dir «nosaltres no som ells». Beauvoir era molt conscient d'això. Va dedicar molt de temps a comparar la situació de les dones amb la d'altres grups marginats. Com quins? Com el proletariat a Europa o la població negra als Estats Units, que són realitats que ella mateixa va estudiar directament. Però hi ha una diferència fonamental. Quina? Que aquests altres grups solen tenir un passat comú, pot ser una religió pròpia, i sovint viuen segregats espacialment en barris o guetos. Aquesta segregació, paradoxalment, els proporciona l'espai i el teixit social per crear una identitat de resistència. O sigui, poden dir nosaltres i oposar-se col·lectivament a l'opressor. Això mateix. Poden fer front comú. Espera, perquè aquí hi ha una dinàmica al·lucinant, si ens parem a pensar-hi. Digues? Que les dones no tenen res d'això. Vull dir, no comparteixen una història autònoma al marge dels homes, no tenen una religió exclusiva i, sobretot, no viuen segregades espacialment. Al contrari. Exacte. Viuen infiltrades dins de les cases dels seus suposats opressors. Comparteixen taula, dormen al mateix llit, en depenen econòmicament i estan vinculades a través de l'amor i la descendència. I tant. La dona burgesa, per exemple, sent més solidaritat cap a l'home burgès que cap a la dona proletària. Això fa que formar un nosaltres global sigui estructuralment gairebé impossible. Has tocat el nucli del problema. N'estic totalment convençut. Estan disperses entre els homes i lligades a ells per vincles emocionals, econòmics i biològics tan forts que trencar l'aliança sembla impensable. No poden organitzar un èxode massiu. Ni una secessió geogràfica. Clar, no poden marxar a un altre lloc. I justament això em porta un dubte enorme. És una paradoxa que sembla no tenir cap mena de sentit. Quina paradoxa? Doncs que si els homes depenen tan absolutament de les dones per a la supervivència mateixa de l'espècie,
Per què elles no han utilitzat aquesta dependència biològica al seu favor en els albors de la humanitat? És una gran pregunta. Oi que sí? La necessitat de reproducció sembla el poder de negociació definitiu. Com van acabar subordinades malgrat tenir el monopoli de la creació de nova vida? Aquesta és potser una de les reflexions històriques més brillants de l'obra. Beauvoir examina l'evolució cultural i econòmica i situa el focus especialment en la transició cap a l'edat dels metalls i les primeres societats patriarcals complexes. I què hi veu allà? Argumenta que en aquelles societats primigènies on la supervivència diària era una lluita constant, el valor ètic i social suprem no es va atorgar mai al fet de donar la vida. El prestigi absolut, l'estatus d'heroi, es va reservar per a l'acte d'arriscar la vida. Això és un gir argumental increïble. Carai, Sí, ho capgira tot. m'estàs dient que històricament hem donat més medalles i glòria a les persones que van a la guerra a destruir vides que a aquelles que pateixen per crear-ne de noves? Tristament sí. És absolutament contraintuitiu des del punt de vista de la supervivència de l'espècie, saps? Però alhora explica perfectament com funciona el poder. Així s'estructura el prestigi humà, segons l'autora. L'home que va a la caça major, que fabrica eines per sotmetre la natura, que combat contra altres tribus arriscant la seva pròpia existència. Aquest home està demostrant poder. Exacte. Està demostrant que la seva vida no és només un procés biològic, sinó que té fites superiors. Això, en termes filosòfics, és transcendència pura. I la dona? La dona, atrapada per les freqüents gestacions i lactàncies en un món on, recordem-ho, no hi ha control de natalitat, queda relegada al voltant de la llar. La seva labor vital, tot i ser indispensable, es percep com una simple repetició de la vida biològica. Una tasca de manteniment. O sigui, immanència. Immanència total. La cultura humana primigènia va decidir glorificar el domini d'aquells que maten i conquereixen per sobre d'aquells que engendren. I de manera molt subtil, les pròpies dones van assimilar aquesta jerarquia de valors. Van acceptar el paper d'espectadores que celebren els triomfos dels homes guerrers. Buf, d'acord. Llavors, si històricament els homes van imposar aquesta dominació a través de la força militar i el monopoli de les eines, quan arribem a l'era moderna necessiten una excusa millor. I tant, la força bruta ja no és suficient. Clar, necessiten una narrativa que sembli racional i inqüestionable. I on busca l'objectivitat la societat moderna? A la ciència? Exacte, en la ciència. I aquí és on l'anàlisi de Beauvoir sobre la biologia és un espectacle. Revela com, fins i tot el llenguatge científic suposadament objectiu, estava completament contaminat pels prejudicis de gènere. Efectivament, el discurs científic i filosòfic durant segles va actuar directament com a eina de validació de l'opressió. Si llegeix filòsofs de l'antiguitat com Aristòtel, per exemple, Ai, l'Aristòtel! o teòlegs medievals com Tomàs d'Aquino, trobem afirmacions que avui em semblen, aberrants, però en aquell moment eren doctrina pura. Què deien exactament? Aristòtel afirmava, literalment, que la dona és dona a causa d'una mancança, que és bàsicament un home fallit o incomplet per defectes en la gestació. Es considerava que la mare només aportava la matèria passiva, inert, al receptable, I l'home? mentre que l'espermatozoide aportava el principi actiu, la forma, la vida i el moviment. Tela. Fins al punt que en el segle XVII dibuixaven homuncles, creient de debò que dins de cada espermatozoide hi havia un home minúscul completament format i que la dona només servia de forn per fer-lo créixer. És una bogeria vista des d'avui. I quan finalment s'observen els gàmetes al microscopi, Beauvoir assenyala com la narrativa científica descriu les cèl·lules. És boníssim. L'òvul es descriu gairebé com una mestressa de casa, saps? Gran, rodó, immòbil, esperant passivament amb el rebost ple de nutrients. Sí, la redacció és molt esbiaixada. En canvi, l'espermatozoide, filiforme, àgil, heroic, competint en una batalla èpica on només un de cada 60.000 aconsegueix travessar la meta. Estaven projectant novel·les de cavalleries a nivell cel·lular. És una manipulació narrativa fascinant del fet biològic, realment. Però Beauvoir assenyala que, a mesura que la ciència moderna avança, especialment des de finals del segle XIX amb la genètica, aquesta visió cau pel seu propi pes. Clar, perquè es descobreix la veritat. Exacte. A nivell cromosòmic, la fecundació és un procés de simetria total.
El nucli de l'òvul i el de l'espermatozoide contribueixen de manera exactament igual a la formació del nou ADN. No hi ha un principi actiu i un de passiu. Són iguals. A més, Beauvoir recorda que si mirem la natura en la seva totalitat, la reproducció sexual no és l'única via. Hi ha partenogènesi. Què és això? Per entendre'ns, són femelles que reprodueixen i generen descendència sense necessitat de mascles, com passa en algunes espècies de pugons, abelles o rèptils, i també hi ha reproducció asexual pura. O sigui que el sistema binari no és l'únic. Correcte. La divisió estricta en dos sexes és un mecanisme evolutiu contingent. No és pas una jerarquia còsmica dictada pels déus on un principi ha de dominar l'altre necessàriament. D'acord. Comprem que l'aportació genètica és perfectament simètrica en el moment de la concepció. Però deixa'm fer de l'advocada del diable un instant. Endavant? A veure, independentment del que dictin els cromosomes, la realitat anatòmica imposa càrregues dràsticament asimètriques. La menstruació, els 9 mesos de canvis corporals extrems de l'embaràs, els riscos mortals del part, la lactància posterior. És innegable. Tota aquesta infraestructura de supervivència recau de ple i exclusivament sobre el cos femení. Llavors, això no és un constructor social. Això és un pes biològic real que consumeix energia vital. És una objecció totalment vàlida, I és crucial aclarir que Beauvoir no cau en el parany de negar la biologia. Al contrari, de fet. Ho aborda el llibre. Sí, el llibre dedica pàgines molt dures a descriure com el cos femení, des de l'inici de la pubertat, pateix i se subordina a les exigències implacables de l'espècie. Ella accepta aquest fet anatòmic sense problemes. Llavors, on és la diferència? El gran gir conceptual que proposa és preguntar-se: i per què aquest fet ha de traduir-se automàticament en una inferioritat social o en una pèrdua de llibertat? Ah, clar. Perquè el valor que li donem a l'esforç físic depèn totalment del context, no? Exactament. Beauvoir argumenta que no és la biologia qui dicta el destí social. És la societat qui decideix com interpretar i penalitzar aquesta biologia. Això és molt profund. Imagineu per un moment una cultura construïda de manera diferent. Una cultura que no glorifiqués la força bruta, ni l'acumulació de capital o la violència militar, sinó que col·loqués el miracle de la perpetuació de la vida humana al centre absolut de la seva escala de valors i del seu disseny institucional. Seria un món completament diferent. En un món així, aquests enormes esforços físics de l'embaràs i el part no es viurien com un hàndicap que t'aparta del mercat laboral, veritat? No, clar que no. Es viurien com l'acte de màxim privilegi i estatus social. Per tant, és la cultura patriarcal la que converteix les diferències naturals en eines de dominació política. Arribem, doncs, a l'epicentre de la qüestió, em sembla. Si ni els arguments històrics, ni teories com la psicoanàlisi, ni les cèl·lules justifiquen per què la dona té el paper que té, llavors tot és una construcció des de zero. És el cor de la seva tesi. I això ens porta a la que segurament és la frase més coneguda no només d'aquest llibre, sinó potser de tota la filosofia del segle XX. No es n'és dona, s'arriba a ser-ho. Una frase demolidora. I no és només un eslògan bonic, Les fonts ens mostren exactament com funciona aquesta línia de muntatge de la identitat, començant per la mateixa infància. S'educa els nens en l'acció i les nenes en l'espera. La minuciositat amb què Beauvoir descriu aquesta fabricació de la feminitat és francament pertorbadora. Al nen se li ensenya aviat que el seu valor rau en allò que pot fer. En ser actiu. Sí, se l'anima a embrutar-se, a explorar. Se li inculca constantment que els nens no ploren, preparant-lo per a la duresa i la conquesta del món. En canvi, a la nena se la tracta diferent des del primer dia. Què se li fa a la nena? Se li recompensa la docilitat, la gràcia, l'aspecte físic. Se li omple de cures excessives que, en el fons, li estan ensenyant que ella és un objecte fràgil que necessita protecció. I per tant? Per tant, que la seva millor estratègia de supervivència és agradar als altres. L'exemple de les joguenes que s'esmenta a les fonts és revelador per entendre per què és així. El text compara el simbolisme del penis en el nen amb la nina que se li dona a la nena. És una anàlisi molt fi, aquest. Per al nen, la seva anatomia, el simple fet de poder dirigir activament el rai d'orina, s'acaba convertint ràpidament en un símbol d'autonomia, d'operar sobre l'entorn. I què se li entrega a la nena com a equivalent per jugar? Una nina. Exacte. Una nina inert. I el problema no és que la nina porti un vestit de color rosa, saps?
La tragèdia existencial, tal com ho veu Beauvoir, és que la nena és empesa a projectar la seva pròpia identitat en un objecte inanimat. Aquest és l'engranatge clau de la immanència que comentàvem abans. Mentre els nens juguen amb eines de construcció o vehicles, que són elements de transformació i transcendència, La nena interactua amb una nina. i què fa amb la nina? La vesteix, la pentina, la posa bonica perquè sigui mirada per algú altre. De manera subconscient, està aprenent i assajant el paper que la societat espera d'ella, convertir-se ella mateixa en un objecte estàtic destinat a ser contemplat. I desitjat. Literalment s'entrena per convertir-se en presa. És dur dir-ho així, però sí. Aquest simple fet del joc infantil és l'arrel de l'alienació que la perseguirà tota la vida adulta. És molt fort. Aquesta radiografia de com s'arriba a ser-ho va destapar la caixa d'estrons. I un cop oberta, era impossible tornar-la a tancar. Tot el que ha vingut després en el feminisme pren aquesta idea i l'accelera. És la llavor de tot. Als anys 70 tenim el feminisme radical, amb pensadores com Shulamith Firestone, que, llegint Beauvoir, conclou que si l'origen de l'opressió és la càrrega biològica de la reproducció, l'única via d'emancipació real serà dominar tecnològicament la reproducció fora del cos humà. Una proposta molt radical. I també en veiem teòriques com Kate Millett, encunyant el concepte «el que és personal és polític», expandint l'observació de Beauvoir per denunciar que dinàmiques aparentment privades, com qui frega els plats o com s'estructura una relació amorosa, són de fet sistemes de poder i opressió. I l'onada d'impacte arriba fins avui mateix, clar. A principis dels anys 90, Judith Butler va agafar la premissa «no es neix dona, s'arriba a ser-ho» i la va portar a la seva conclusió lògica més extrema. La performativitat del gènere, oi? Això mateix. Butler argumenta que si el gènere no està lligat de manera inherent al sexe biològic i és exclusivament allò en què ens convertim a través de la repetició d'actes culturals, aleshores el gènere és fonamentalment una performance, una actuació. I si només és una actuació social? Teòricament es pot alterar, es pot subvertir i multiplicar fins a desmuntar completament el sistema rígid, binari d'homes i dones. La teoria queer veu directament d'aquella llavor plantada l'any 1949. Brutal. Però, precisament perquè volem aprofundir en totes les perspectives, cal reconèixer que no totes les reaccions posteriors van ser, diguem-ne, reverencials. No, hi ha hagut molt debat. Dins de les fonts s'aborden corrents contemporànies que assenyalen punts cecs importants en l'obra de Beauvoir. Ho hem de reportar de manera imparcial. Crítiques com les de Genevieve Lloyd o Judith Oakley posen sobre la taula un debat molt incòmode. Molt necessari, també. Sí. Assenyalen que la versió de Beauvoir per la vida domèstica era tan visceral que va acabar denigrant gairebé per complet l'experiència de la maternitat i la criança, tractant-les purament com una trampa, una pèrdua de temps intel·lectual i moral. És una crítica molt substantiva, la veritat, i molt documentada. Se retreu a Beauvoir que la seva definició de transcendència, és a dir, allò que fa el llibre a l'ésser humà, s'assembla sospitosament al model tradicional d'èxit masculí. Vol dir com si l'única sortida fos ser un home? Segons aquesta crítica, semblaria que Beauvoir proposa que per assolir l'alliberament ple, la dona s'ha de convertir a efectes pràctics en un intel·lectual desvinculat de la biologia o en un executiu focalitzat exclusivament en el treball assalariat i la creació d'obra pública. És a dir, que en el seu afany per treure les dones de l'aïllament de la llar, Beauvoir gairebé va menospreciar valors fonamentals de cohesia comunitària que estan associats a la cura. Exactament, això assenyalen les crítiques. Això planteja una qüestió molt delicada per a qui ens escolta. Està proposant realment un alliberament, aquesta obra, o simplement demana a les dones que s'adaptin i imiten un sistema capitalista i patriarcal ja existent per poder triomfar-hi? Aquesta és l'eterna tensió que no queda del tot resolta en l'obra, clar, i que les generacions posteriors de feministes han hagut de treballar amb molt d'esforç. El gran repte filosòfic i pràctic ha estat precisament com revaloritzar la cura. Com donar-li el valor que mereix. Sí, la interdependència, la criança i el sosteniment de la vida com a valors humans essencials, que no pertanyen en exclusiva a cap gènere.
al mateix temps que s'allibera la dona de l'obligació forçosa d'haver de ser ella, i només ella, l'encarregada de proporcionar-los. Beauvoir no va resoldre aquesta quadratura del cercle. Però va ser la primera en assenyalar on radicava el problema estructural. Sense dubte. Tornant llavors a l'analogia del plano de la casa amb què hem arrencat l'anàlisi d'avui. Per què n'ha d'importar tota aquesta arquitectura filosòfica de fa tantes dècades a nosaltres, ara, al segle XXI, mentre estem anant a la feina, caminant pel carrer o fent lliscar la pantalla del mòbil? És ben actual, Ho és. Ens importa perquè aquest text és una eina analítica imprescindible per a descodificar el món contemporani. Si parem atenció, veurem que les dinàmiques d'arribar-se dona o arribar-se home continuen operant a ple rendiment, només que sota noves disfraces. Posa'm un exemple. Ho podem veure clarament en la pressió brutal de les xarxes socials, on la necessitat d'oferir un cos perfecte, de convertir-se en un objecte digital consumible per ser validat per l'algoritme, és la forma definitiva d'immanència moderna. S'hi entrena cada dia. Absolutament d'acord. Ho veiem en les negociacions familiars sobre qui sacrifica hores de son o de carrera professional quan algú emmalalteix a casa. I ho constatem en com s'assignen certs rols de gestió emocional de manera gairebé invisible a les oficines. Tot això són instruccions culturals heredades que podem aprendre a detectar. I si portem la premissa analítica de Beauvoir cap al futur més proper, sorgeix un pensament final profundament desafiant per a l'oient, gairebé vertiginós, diria jo, i que enllaça amb allò que proposaven teòriques com Firestone. A veure, quina és la reflexió final? Pensem-hi. Si acceptem, com diagnòstica a l'obra, que el pes biològic irrenunciable de la gestació i el part fos l'esqueda original, la coartada que va permetre a la societat imposar la immanència a la meitat de la població. Sí. Què succedirà en el moment en què la ciència elimini aquesta coartada per sempre? Estem assistint als primers passos reals cap a l'ectogènesi humana, la gestació extracorpòria i el desenvolupament d'úters artificials? Carai, cert. Arribarà un dia en què la perpetuació de la nostra espècie es pugui desvincular per complet de la càrrega física del cos femení? Si això passa, i la biologia reproductiva deixa de ser un destí que modela la vida de milions de persones, sobreviurà el concepte social de dona tal com l'hem entès durant els últims 10.000 anys? És una pregunta forta, O aquesta ruptura tecnològica ens forçarà a redissenyar des de zero l'autèntic significat de ser un ésser humà? Buf! És una perspectiva colpidora que capgira completament tots els nostres esquemes. Però, ben pensat, d'això tractava precisament el text. Exacte, de qüestionar-lo tot. Si alguna cosa ens emportem d'aquesta inversió sobre el segon sexe, és la certesa absoluta que els murs que defineixen la nostra identitat no són murs de càrrega inevitables construïts per la natura, no. Són envans de paper dibuixats per l'hàbit, la història i el poder. Un resum perfecte. I el més important, clar, allò que una societat ha dibuixat de manera arbitrària, una altra generació sempre té la capacitat i el deure d'esborrar-ho i tornar-ho a traçar de nou. Moltíssimes gràcies a tota la gent que ens ha acompanyat en aquesta exploració apassionant i fins a la propera sessió on continuarem desxifrant junts el plano de la nostra realitat. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.